eso se hace, se va a tancar una en la zona de Fátima, ahora es en la zona de Horta, diguem, i localitzant aquests tallers il·legals, com dic, que per un costat el que fem és tancar aquestes activitats il·legals i per un altre costat donar també cobertura als tallers legals de la població que paguen els seus impostos, que tenen les seues, el seu treball i que per supost és una competència absolutament desleal per part d'aquest tipus d'activitats.